En el programa d'avui coneixerem unes ovelles que donen una llet molt cuidada, de molt bona qualitat. Quina és la clau? La seva alimentació. Doncs avui coneixerem quina és la dieta que segueixen. Diuen que som el que mengem i aleshores també devem de ser el que mengen del que mengem. Ara de seguida ho entendran. Avui anem a conèixer unes ovelles que mengen d'allò més bé. Hola, molt bon dia, Juan, Hola, què tal? Bon dia, com estem? Te pilles i pasturant de bon matí? Sí, allí estem, a la marxa. Aquestes ovelles, què mengen? Herbes de tot tipus del que hi ha per així, pues el fenàs, margall també hi ha, que és una herbeta molt bona, i bueno, pues un poquet d'alguna medicinal també, com farigola i tot això, i bueno, molt bé. I tot això què els aporta? Pues aporta, pues jo, a part de nutrients i això, pues aporta molta salut, que és el que se van agarrant, el que elles volen, i la veritat que estan molt sanes. Per purgar-se, hi ha, pues, per exemple, hi ha herbetes que són molt, porten molta aigua també, i les agrada molt pues, en dies així més calorosos. I només mengen herba? No, mengen també algo de palla també, perquè és un producte necessari, perquè és un producte sec, entonces per la rúmia pues, va molt bé això i necessari, completament. I després un poquet de pinso també per completar tota la dieta i acabar de completar els nutrients que necessiten també, diguem, és el que més o menys mengen això. Una dieta molt equilibrada. La veritat que sí, intentem, això està tot controlat. Som amor, som amor, som amor. Som amor, som amor, som amor. Això és un pinso sense transgènic, és un pinso molt natural, diria jo, i bueno, és un pinso que és el pas anterior a l'ecològic. És el que trobem així per la zona. I què els aporta? Bueno, aporta molt de tot el que necessita l'ovella i després ja pues, és el camp, però bueno, que això és un pinso pues, complet totalment. I tota aquesta alimentació tan natural dona un bon resultat en la llet? Sí, ara veurem, ara anem a munyir, ara està Jordi ahí, que és el que maneja tot el tema del formatge, i ja veureu com és molt bona, la veritat. Tot va bé, s'encenguin els dies. Anem a munyir. Anem a munyir. Mira, estem traient un poquet de llet. I esta llet per a què la feu servir? Pues bueno, pues nosaltres des de fa 2 o 3 anys, com la llet està per terra i no se paga, pues vam decidir de fer formatge propi en les nostres ovelles. Moment de tastar, de comprovar si l'alimentació transcendís el sabor d'esta llet. Salut. És dolceta, suau, però me sap com a formatge. Molt bé, doncs m'alegro perquè això és el millor senyal, que és un formatge real, autèntic i de pastor. No han passat ni 3 hores des que s'ha munyit la llet de les ovelles, hem fet este formatge i anem a tastar-ho. A veure si es nota Jo penso tot que el sí. que mengen. Sap a la mateixa llet que he provat fa un La moment? mateixa que hem munyit este matí, no? Sap igual, Molt bé. a la llet. Això sí que és un formatge natural amb l'alimentació de les ovelles i també respectuós, no?, amb el medi ambient. És el que nosaltres volem, volem tancar el cicle elaborant formatge amb energia solar. Ho finançarem a través d'un micromecenatge. Aquest projecte, quan el tingueu fet, vull conèixer-lo de prop.